i agrair-vos la invitació a fer aquesta xerrada avui en homenatge al nostre amic Gonzalo Puente Ojea, que, com sabeu, aquest any, 2024, es commemora el centenari del seu naixement. Gonzalo Puente Ojea és un dels, diria que és el principal teòric del laïcisme a Espanya de la segona meitat del segle XX i gairebé m'atreviria a dir del primer quart del segle XXI, encara no l'hem acabat, però penso que ja es podria fins i tot afirmar això. Malgrat que és un autor relativament poc conegut pel gran públic. Jo crec que hi ha diversos motius per això. El primer és que va fer la seva obra fora dels circuits acadèmics, és una persona que amb una gran cultura, és un gran intel·lectual, però no va fer carrera acadèmica i era diplomàtic i bàsicament va tenir una formació autodidacta en aquest àmbit. I a més també perquè la seva obra és realment molt complexa, molt profunda, utilitza un llenguatge molt ric, molt dens i no és fàcil entrar, si qualsevol de vosaltres agafa algun dels seus llibres, no és fàcil, almenys d'entrada, entrar-hi i entendre la seva obra amb facilitat. Però després hi ha una altra raó, que és que també ha estat silenciat clarament per la influència de l'Església Catòlica. És a dir, en el seu moment va ser el pioner en la defensa del laïcisme i de l'ateisme a Espanya, com deia, a la segona meitat del segle XX, i això, en el seu moment, per l'Església va ser un xoc, i més per una persona que tenia un cert reconeixement social, i a més, també va haver una circumstància específica, que comentarem molt breument després, que és que va arribar a ser ambaixador davant de la Santa Seu. Per tant, tenir un ambaixador a la Santa Seu que era ateu declarat, doncs això en el seu moment, als anys 80, no va sentar molt bé. Però bé, aquesta seria una altra història. L'objectiu d'avui no és parlar de la seva biografia, que donaria per una xerrada sencera, però sí que us faré alguns comentaris sobre la seva biografia, encara no sigui l'objecte de la xerrada d'avui, perquè penso que és important o és molt útil, com a mínim, per conèixer una mica el seu pensament i la seva evolució ideològica. Com abans comentàvem amb algú per aquí, Puente Ojea neix a Cuba, concretament a Cienfuegos, el 21 de juliol de 1924, per això deien que enguany es celebra el seu centenari, a la si d'una família catòlica. El seu pare era cònsol espanyol a Santiago de Cuba. Per tant, ja era una família més o menys benestant. El que passa que el seu pare va morir quan ell tenia 2 anys, quan estaven a Cuba, i aleshores la família es veu obligada a tornar a Espanya, concretament tornen a Vigo, d'on era originària la seva mare, i allà es desenvolupa tota la seva infància i la seva joventut. Hem de pensar que tot aquest període coincideix més o menys amb els anys de la dictadura populista de Primo de Rivera i després amb l'arribada de la Segona República, amb tot l'esclat de il·lusió, llibertat, etc., que tot això suposa. Tot aquest període, ell, com deia, el viu la seva infantesa, la seva joventut, en una família tradicional, catòlica, a una petita ciutat espanyola com és Vigo, però ell queda bastant influït per tot el pensament, diguem-ne, que ja es difon al llarg de la Segona República i, per tant, és una persona que ja té una visió que va més enllà del que era la visió estrictament tradicional de l'època. Als 17 anys, crec que és l'any 41, la família se'n va a Madrid i allà ell acaba els seus estudis de batxillerat i comença a estudiar la carrera de dret a la universitat. Allí entra en contacte amb cercles intel·lectuals de l'època. Hem de pensar l'època, estem parlant del 1941, és a dir, quan parlem dels cercles avançats, intel·lectuals de l'època, estem parlant de gent bàsicament afí al règim, és a dir, estem en ple règim nacional catòlic després de la Guerra Civil. Allà, com us deia, en relació amb aquests cercles, ingressa a l'Associació Catòlica Nacional de Propagandistes i es relaciona amb persones que després, al cap dels anys, tindran una influència política molt gran en el país i, per tant, es bellugarà sempre en els cercles polítics, diguem-ne, de l'elit intel·lectual de Madrid.
En aquest entorn té amistat amb personatges com José María Ruiz Gallardón, amb Fernando Álvarez de Miranda, que recordeu que serà el primer president del Congrés amb l'OCDE abans inclús de que arribés la democràcia. És el primer govern, diguem-ne, el president del Congrés amb l'OCDE, perdó, a la primera legislatura. Coneix Alfonso Osorio, que serà ministre de Presidència amb el primer govern després de la mort de Franco, o fins i tot a Leopoldo Calvo Sotelo, que recordareu va ser president del govern just després del cop d'estat del 23F, també amb l'OCDE. Finalment, l'any 1950, ell acaba els seus estudis i accedeix de forma brillant a la carrera diplomàtica, on desenvoluparà tota la seva etapa professional. Per tant, no és un acadèmic estrictament, però sí que és una persona amb una formació molt profunda, un gran coneixedor, llegeix tot el que li cau a les mans i fins i tot té un avantatge, diguem-ne, competitiu respecte a molts dels seus contemporanis que coneix els idiomes estrangers, possiblement perquè el fet de ser diplomàtic també fa que s'interessi per aquesta vessant, i parla perfectament l'anglès o el francès, i això li permet accedir a obres que ni tan sols han estat traduïdes a l'espanyol i que, en molts casos, durant les seves estades a l'estranger com a diplomàtic, pot arribar a conèixer obres que ni tan sols arriben a Espanya, amb la qual li permet entrar en contacte amb sectors d'altres països, ja amb pensaments molt més avançats, de països democràtics, realment democràtics, França, Anglaterra, etc. No m'estendré en això. Com us deia, en aquesta primera etapa de joventut ell havia interioritzat el pensament catòlic conservador de l'època, però la seva personalitat, diguem-ne, intel·lectual, innata i el seu coneixement insaciable li permet recapitular sobre tot això i progressivament veurem que evoluciona des de les seves conviccions religioses, des del catolicisme fins al que ell en deia la irreligiositat o fins i tot podríem arribar a dir l'ateisme radical. Ell quan comença a qüestionar-se les seves creences, comença a analitzar els orígens de la religió cristiana i fa un anàlisi sistemàtic de tot el coneixement que hi ha a l'època i, a més, de tots els textos fundacionals del cristianisme, els analitza a fons, amb fonts publicades a Alemanya, França, etc., i arriba a una sèrie de conclusions. Jo intentaré sintetitzar una mica. Aquestes conclusions són les següents. La primera, ell se n'adona que la religió catòlica no reflecteix els ensenyaments originals del personatge de Jesús de Natzaret, o el que suposem que va dir Jesús de Natzaret. Per tant, arriba a la conclusió que el cristianisme és una interpretació adulterada d'una realitat històrica. La segona qüestió que conclou és que en el cristianisme primitiu es produeix un salt radical des de la figura d'aquest suposat personatge de Jesús, que no devia ser més que un jueu de Natzaret proper a la secta dels Zelots, que, com probablement sabeu, eren els jueus contraris a la dominació romana, que predica una ètica escatològica que anuncia la fi del món imminent i l'arribada del regne de Déu. Doncs fa un salt, el cristianisme fa un salt des d'aquests orígens fins a la creació d'un personatge que és el Crist de la fe. Que no deixa de ser un personatge que, segons el seu criteri, és un personatge totalment falsejat, sense cap base històrica, que transforma Jesús en el mític fundador d'una religió nova, completament nova, que és el cristianisme, i per tant que es passa d'una devoció messiànica que estava inserida dins del judaïsme tradicional a un sistema ideològic que tindrà unes característiques absolutament totalitàries i que prosperarà bàsicament gràcies a la seva ambigüitat doctrinal, és a dir, és una religió, una ideologia, una concepció amb un discurs absolutament flexible que s'emmotlla a les circumstàncies de cada moment i de cada entorn i, sobretot, en aquell moment el que farà és progressivament anar-se adaptant al poder de l'imperi romà. Arrel d'això s'acaba creant-se una nova religió que s'articularà entorn a l'Església que anomenarem l'Església Catòlica, que legitima el poder, l'obediència al poder civil, mentre per una banda predica l'amor, el proïsme i la caritat cap al desfavorit, i que això li permet, uns pocs segles després de la seva fundació,
convertir-se en la religió oficial de l'imperi romà i quan l'imperi, com ja sabeu, s'enfonsa al voltant del segle V, doncs reemplaçar-lo ideològicament i sobreviure'l i convertir-se en el referent ideològic de tot el món occidental. Durant aquesta anàlisi de les fonts cristianes, no sé si es fa un soroll. Durant aquesta anàlisi de les fonts cristianes, Puente Ojea identifica algunes característiques específiques de l'Església que condicionen la seva relació amb el món i amb les altres ideologies o religions existents. La primera és la pretensió de veritat absoluta. L'Església es considera dipositària de la revelació divina i que és infal·lible en matèria de fe i de moral. A veure, podríem dir que aquesta és una característica pròpia no solament de la religió catòlica, seria pròpia de tots els monoteismes del llibre, és a dir, de totes les religions d'arrel abrahàmica, això ho podríem trobar també en l'islam o en el judaïsme mateix, que creuen estar en possessió d'una veritat universal. Però l'Església catòlica té una altra diferència important, que és que no solament es considera en possessió de la veritat divina, sinó que s'atribueix a si mateixa naturalesa divina. És a dir, l'Església catòlica no és una organització que té unes creences, que creu que li han arribat de Déu i que les dedica a predicar-les i a difondre-les. No. Considera que la mateixa institució religiosa té naturalesa divina. D'acord? Això crea una diferència que no existeix en cap altra religió. És a dir, no hi ha cap altra religió que tingui una estructura burocràtica, podríem dir, que ella mateixa consideri que té un origen diví. Les seves veritats, per tant, estan avalades directament per Déu. Puente Ojea ens diu literalment: l'Església és una institució divina, la veritat i la integritat de la qual estan avalades pel carisma d'infal·libilitat conferit al Papa com a vicari de Crist i cap de l'Església. El punt culminant d'aquesta arrogància, diguem-ne, extrema, és, com ja sabeu, el dogma de la infal·libilitat papal o de la infal·libilitat pontifícia, que és un dogma reconegut per l'Església Catòlica des de l'any 1870 en el Concili Vaticà I i que s'aplica, això sí que ho hem de tenir present, s'aplica exclusivament quan el papa parla ex càtedra, que en diuen. És a dir, es considera que en aquests casos el papa té la capacitat de proclamar veritats de fe gràcies directament a la intercessió o a l'assistència divina, és a dir, a la intercessió directa de Déu o a l'assistència divina. Per tant, no és una opinió el que diu, no és que estigui fonamentat en uns textos, no. És directament la paraula de Déu que hi expressa personalment. I després té una altra característica molt important de l'Església Catòlica, que és bastant peculiar també. No és l'única tampoc que la té, però potser sí que és la que la té més arrelada, o durant molts segles ha sigut l'organització que l'ha tingut més arrelada, que és que té una vocació universal, que en diuen ecumènica. És a dir, la seva finalitat és estendre el missatge de Crist a tot el gènere humà. Això es basa en un versicle de l'Evangeli de Marc, el 16-15, que diu literalment: i els va dir, aneu per tot el món i proclameu l'Evangeli a tota criatura. És a dir, l'Església considera des dels seus orígens que té la missió divina d'estendre la doctrina a tota la humanitat. Aquí es veu el trencament que hi ha amb el judaïsme. Podem partir de la idea que Jesús, si va existir tal com es diu i tal, no deixava de ser un jueu, dintre de la religió jueva, que era una religió nacional d'un poble concret, mentre que el cristianisme pretén tenir vocació universal, arribar a tothom. I després hi ha un quart punt que identifica Puente Ojea i que probablement és el més significatiu de tots, i és que l'Església es considera legitimada per imposar la seva autoritat per la força. És a dir, basada en la paràbola del banquet també dels evangelis de Lluc, en aquest cas el versicle 14-23, diu literalment: i el Senyor li va dir al servent, surt als camins i pels tancats i obliga'ls a entrar perquè la meva casa s'ompli. Aquest vers de l'Evangeli de Lluc és el que va servir al seu moment per justificar la Inquisició i les atrocitats que va cometre la Inquisició. És a dir, l'Església es considerava legitimada per obligar a assumir la religió catòlica a qualsevol persona que pogués discrepar i per qualsevol mitjà.
És a dir, si feia falta per la tortura o si no aconseguia convertir-los, estava legitimada a matar-los gràcies a aquesta fonamentació. D'acord? Bé, això li ha permès en el seu moment perseguir qualsevol dissidència i en especial els heretges perquè es desviaven de la doctrina oficial posant en perill la unitat del catolicisme o els increients o els ateus perquè posaven en qüestió lògicament els fonaments mateixos de la religió catòlica. Bé, aquest Evangeli de Lluc doncs diguem que ha provocat bastant desastres al llarg de la història i va ser la coartada que va servir per legitimar, com us deia, els excessos de la Inquisició. És el que a l'edat mitjana es deia, l'expressió llatina que es deia compele intrare, obliga-los a entrar. Puente Ojea, en relació a això, ens diu literalment el que és realment greu és l'extrema vocació del proselitisme que anima l'Església des del seu bressol mateix i a la seva convicció que el seu suposat fundador li va encomanar la seva difusió universal fins a l'últim racó de la Terra. La història del catolicisme és la història d'una agressió permanent inspirada per la convicció de posseir una veritat única i inqüestionable i per la creença que el mandat del seu fundador comprometia els fidels a no parar en el seu esforç proselitista fins que tota la humanitat sense excepció es prostrara als peus del seu Déu. Això ho diu el mateix Puente. Bé, llavors es planteja, davant d'això, davant d'una religió amb aquestes característiques, on queda per l'Església el concepte de llibertat de consciència? Realment la ideologia de l'Església és compatible amb el concepte de la llibertat de consciència? Bé, torna als evangelis per veure què entén l'Església per llibertat. I ens diu que a l'Església el concepte de llibertat s'identifica directament amb el de veritat. Això també ve dels evangelis. A Joan 8, 31-32 es diu literalment: va dir Jesús als jueus que havien cregut en ell: si romaneu en la meva paraula, sereu de debò deixebles meus. Coneixereu la veritat i la veritat us farà lliures. Llavors, segons això, Puente Ojea conclou que la llibertat per l'Església queda subordinada completament a una recta comprensió de la veritat divina. És a dir, l'Església no accepta que fora de l'Església hi pugui haver-hi cap altra forma de veritat. Per l'Església la veritat és únicament la seva pròpia doctrina. És el que a partir del segle III sintetitza la sentència del bisbe Ciprià de Cartago, allò famós que es deia extra ecclesia nulla salus, és a dir, fora de l'Església no hi ha salvació. L'Església estava legitimada a imposar la seva doctrina perquè qui es desviava de la seva doctrina oficial automàticament quedava fora de la salvació. Bé, davant de tot això, evidentment, Puente Ojea es va a poc allunyant, com podeu entendre, del pensament de l'Església i es planteja una qüestió. Si aquest pensament excloent de la veritat de l'Església és simplement una cosa pròpia dels primers segles o de l'edat mitjana i ha anat evolucionant amb el temps, o si ha arribat fins als nostres dies i l'Església segueix defensant en el fons el mateix o no. Per això analitza amb molt de deteniment tots els textos que van sorgir del Concili Vaticà II. Recordeu que això va ser als anys 60. I ell mateix ens diu que, malgrat tot, en aquella època la seva ruptura amb la ideologia de l'Església ja era irreversible. Concretament, en els seus textos ens diu coses com, per exemple, encara que el meu allunyament del cristianisme eclesiàstic va començar en els primers anys 50, només de mica en mica vaig perdre consciència de la seva progressiva divergència que em portaria a trencar amb la fe rebuda. O en un altre lloc ens diu: els lligams d'una tradició familiar i nacional no es destrueixen fàcilment. La meva dissidència davant d'aquell espectacle no em va fer trencar immediatament i radicalment amb la feixuga inèrcia d'un llaç mil·lenari de fe religiosa i les seves conseqüències en tots els àmbits de la vida. La ruptura nítida, intel·lectualment ben fonamentada i conscientment assumida en tota la seva plenitud, només arribaria força més tard, en una crisi decisiva de la meva consciència crítica que crec poder situar al començament de la dècada dels anys 60, és a dir, abans del Concili Vaticà II. Bé, en qualsevol cas, ella analitza els documents del Concili, que va començar l'any 1962, i en el qual l'Església venia, entre cometes, la idea que pretenia fer un aggiornamento, és a dir, una actualització de la seva doctrina per acomodar-la als postulats, diguem-ne, de la democràcia sorgida després de la Segona Guerra Mundial, de les democràcies sorgides després de la Segona Guerra Mundial. Bé,
Puente Ojea, com dic, ho estudia amb molt de detall i conclou que essencialment el concili no és més que una operació cosmètica per reforçar el nucli de la doctrina catòlica, mantenir els privilegis de l'Església i dotar-se d'una imatge o d'una pàtina més d'acord amb els nous temps, perquè no sembli que està desfasada. Ens diu, el Concili Vaticà II de 1962 a 1965, contra allò que pogués fer pensar la campanya publicitària sobre un aggiornamento de l'Església, va deixar les coses, en matèria dogmàtica i de moral, exactament igual que abans. A la declaració Dignitatis Humanae, que és un dels textos fonamentals del Concili Vaticà II, jo diria que és el lloc on l'Església Catòlica lliura el seu principal combat contra la idea de llibertat de consciència. En aquest text estableix clarament, segueix mantenint la idea de que tots els éssers humans han d'adherir-se necessàriament a la seva veritat, abandona definitivament l'oportunitat d'assumir el concepte il·lustrat de llibertat de consciència i en una mena d'exercici de malabarisme dialèctic inventa un concepte nou, que és el de llibertat religiosa. I a partir d'aquell moment l'Església ja no parlarà de llibertat de consciència, parlarà de llibertat religiosa. D'acord amb la seva estratègia d'oferir una imatge més oberta, ja no pretén dir que només tot és la ideologia de l'Església i si no, ja accepta la llibertat religiosa, almenys de cara cap enfora, però en el fons sense alterar la seva essència original. La declaració diu literalment això, dic perquè podeu fer una lectura adient. El dret a la llibertat religiosa està realment fundat en la mateixa dignitat de la persona humana tal com se la coneix per la paraula revelada de Déu i per la mateixa raó natural. Aquest dret de la persona humana a la llibertat religiosa ha de ser reconegut a l'ordenament jurídic de la societat de manera que arribi a convertir-se en un dret civil. O sigui, aquí ens tramet dues idees. La primera és que la llibertat religiosa, ja no parla de llibertat de consciència, l'Església, està fundat en el concepte de dignitat de la persona tal com se la coneix per la paraula revelada de Déu, o sigui, com ho coneixen ells. Però a més, llença una altra idea, i és que això ha d'estar reconegut en l'ordenament jurídic de la societat, evidentment en l'ordenament jurídic dels estats. Aquí no hi entraré gaire, però si us recordeu, després del concili, als anys 80, perdó, als anys 60, me confonia, Espanya es va proclamar la primera llei de llibertat religiosa, encara amb el franquisme. És a dir, per què? Perquè es van trobar que si no feien això estaven fins i tot contradient el que deia oficialment l'Església. Llavors van haver d'articular ràpidament una llei de llibertat religiosa, però en la qual hi havia, més que de llibertat, era una llei de tolerància religiosa, és a dir, era una llei que declarava que l'estat espanyol era catòlic, però que es toleraven la resta de religions sempre i quan no es torbessin gaire. Sintetitzant-la gaire, sí que faig una lectura una mica còmica, si voleu, però si llegiu el text, literalment ve d'això. Bé, Puente Ojea, evidentment, rebutja aquesta concepció mutilada de la llibertat de consciència, reduïda només a la llibertat religiosa, bàsicament perquè exclou els no creients i tots aquells que no tenen una cosmovisió religiosa de la societat, o de la veritat, per dir-ho millor. Puente Ojea diu, als nostres dies ja no cal plantejar la qüestió de la llibertat religiosa, perquè aquest fal·laç enfocament passa per al punt fonamental, la relegació de facto del dret dels indiferents, els escèptics, els agnòstics o els ateus a gaudir d'iguals oportunitats i tribunes públiques i de la mateixa protecció o col·laboració oficials per difondre, debatre i defensar les seves idees o creences. O sigui, Puente Ojea, evidentment, ho denuncia des del primer moment. Penseu que estem parlant dels anys 60, de finals dels anys 60, o sigui, això ara sembla molt evident, però en aquell moment no. Recordeu que ell va ser, ara no recordo exactament si va ser l'any 65, que ell era ambaixador d'Espanya davant de la Santa Seu, va acabar saltant per diferents motius. Va ser amb en Felipe. Va ser amb en Felipe González. Sí, amb el Felipe González, efectivament. Va ser l'any 70. No. Va ser abans la seva. No, perdó, és que estava aquí, estic parlant dels anys 80. No, clar, efectivament. El Puente Ojea va ser ambaixador als anys 80, efectivament, té raó. Sí, ara em confonia. La llei de llibertat religiosa es promulga als anys 60
Puente Ojea està a la carrera diplomàtica, però encara no s'ha enviat, evidentment, a la Santa Seu, o sigui, ara perdreu lapsus. Però en aquell moment encara no es parla pràcticament d'això. O sigui, aquí a Espanya encara viu Franco i, per tant, això és gairebé insòlit. Bé, la següent cosa que es planteja a Puente Ojea és si l'Església veu d'aquesta manera la llibertat, ja no diria de consciència, fins i tot la llibertat religiosa, què entén l'Església per tolerància? És una actitud sincera quan l'Església parla de tolerància o simplement una nova estratègia per simular que s'adapta a les exigències dels nous temps, però mantenint la seva, pulsió totalitària i l'afany per parasitar les estructures de l'Estat, com ha vingut fent sempre, etc. Bé, conclou, evidentment, que l'actitud de l'Església no és de veritable respecte, que simplement, si es veu obligada a transigir, ho afronta com un parèntesi desgraciat en el seu camí per intentar convertir, en el seu llenguatge, salvar, com dèiem, a tota la humanitat, i per tant, per Puente Ojea, la tolerància religiosa es transforma en una paciència prudent sempre a l'aguait d'oportunitats de proselitisme. És a dir, en el fons per ell no és més que una estratègia perquè no li queda més remei, perquè els temps canvien i ja no pot seguir defensant aquesta intransigència, almenys a títol oficial, però diguem que de forma amagada o pseudoamagada, a la fi no ha canviat la seva visió de la realitat. Aquesta idea no és en absolut nova, vull dir, ja, si recordeu, al segle XIII, Ramon Llull ja va escriure aquell llibre, el llibre del Gentil i dels Tres Savis, on també pretenia convertir-se en el paladí de la tolerància i tal, obrint-se al diàleg amb altres religions, i per això convida a un musulmà i a un jueu, evidentment, religions monoteistes, no ens pensem que anaven a fer cap gran cosa més enllà, i amb la idea d'intentar reconciliar-nos i trobar la veritat i tal. En el fons passa el mateix, no és més que una estratègia per intentar al final dir-nos que la religió verdadera acaba sent la religió cristiana i que els altres el que estan és equivocats i en l'error. És l'estratègia que sempre ha vingut defensant l'Església Catòlica, és allò, la vera religio, que en deien, davant de l'error, de la ignorància dels infidels, i l'únic que pretén és mostrar el camí de la salvació als homes de bona voluntat que estan disposats a debatre, però sempre quan vagin del burro i acceptin que la religió verdadera és la catòlica. Bé, aquesta mateixa anècdota amb diferents variants la trobem en altres textos, com per exemple el de Camaró de Boccaccio o en Nathan el Savi de Gotthold Ephraim Lessing, etc. Bé, per l'Església Catòlica, doncs, la consciència objectivament veritable no pot entrar en contradicció amb els ensenyaments tramesos a través de la revelació divina. Això heu de tenir-ho clar. Per molt discurs que facin, per ells no ha canviat absolutament res des del principi dels temps. En canvi, per Puente Ojea el que reivindica és la consciència lliure no en l'obediència a la veritat religiosa, sinó en la lleialtat a si misma, en l'autonomia personal, en la voluntat d'intentar assolir la llibertat sense tuteles externes, analitzant la realitat. Bé, en el fons, hem de pensar que la tolerància no deixa de ser una actitud personal que no qüestiona la confiança en les conviccions pròpies, però que sí que és imprescindible per garantir la convivència en el marc d'una societat plural on coexisteixin persones amb creences diferents. És a dir, tothom està convençut que està encertat davant de qualsevol posició, home, tots pensem que tenim la raó. Però hem d'estar disposats a un diàleg sincer amb els altres si volem realment aconseguir que hi hagi un respecte cap als altres. Si solament és una estratègia per intentar convèncer-los, quan jo parlo amb un altre, l'únic objectiu és que pot dir el que vulgui, jo el vaig a convèncer i m'és igual el que digui, doncs malament, no? El motiu d'això és que, encara que nosaltres estiguem totalment convençuts de la certesa de les nostres opinions, hem de pensar que sempre hi ha la possibilitat que estiguem equivocats. Això no ho hem de perdre de vista.
Aquest és el mateix argument que Richard Dawkins, com ja coneixereu, és un dels màxims exponents del nou ateisme, que va escriure el famós llibre El viatge de Déu. Em sembla que hi ha una traducció en català, em sembla que està feta aquí a l'associació. En castellà es deia El espejismo de Dios. És quan ell defensa la idea de la probabilitat o la improbabilitat de Déu. No perquè estigui mancat de convicció cap a la tesi que defensa, en absolut. Al revés, disposa d'arguments tremendament sòlids per defensar la no existència de Déu. Però assumeix que no és possible demostrar racionalment proposicions de caràcter negatiu i per això, fins i tot si són certes, per això accepta aquest concepte de la probabilitat i la improbabilitat. Dawkins ens diu, per exemple, que no es pugui provar la inexistència de Déu és normal i insignificant, encara que només sigui en el sentit que mai no podrem provar absolutament la inexistència de res. El que realment importa no és si Déu és irrefutable o no, perquè no ho és, sinó si la seva existència és probable o no. I ell arriba a la conclusió que la probabilitat és pràcticament nul·la, és menyspreable i es pot despreciar, perquè hi ha arguments tan sòlids en contra que permeten gairebé afirmar de forma taxativa que Déu no existeix. Però accepta el joc del probabilisme perquè sempre hi ha la possibilitat que tothom estigui equivocat. La veritat absoluta no la pot afirmar ningú. Per tant, el conflicte no neix de proclamar una creença o una suposada veritat a la societat, sinó de l'obstinació fanàtica d'imposar aquesta veritat als altres contra el seu propi desig, contra el desig dels qui no la comparteixen. Sobretot en aquells assumptes que afecten únicament i exclusivament a la seva consciència i, per tant, que no incumbeixen per res a les persones que s'atribueixen el dret moral a imposar les seves idees als altres. D'acord? Bé, seguim avançant. Un cop analitzat, doncs, la visió que té l'Església i la proposta que ens fa el Puente Ojea de la llibertat de consciència, fa un pas més enllà i ens pregunta en què consisteix el laïcisme. Si acceptem que tenim llibertat de consciència, cosa que l'Església no reconeix, el següent pas seria dir en què consisteix el laïcisme. Bé, segons les definicions més comunes, podríem dir que el laïcisme és un principi d'organització política segons el qual en una societat plural i democràtica s'haurien de complir almenys 3 requisits. El primer és el de la llibertat de consciència individual, és a dir, garantir que tots els individus han de tenir llibertat per pensar, i llibertat de pensament i per expressar les seves opinions de forma lliure i sense coaccions. La segona, la igualtat de drets per tots els ciutadans, independentment de les seves creences o conviccions personals. I la tercera és que hi hauria d'haver una separació estricta entre l'Església i l'Estat o entre les organitzacions ideològiques, siguin de naturalesa religiosa o no religiosa, i l'Estat. Aquestes serien les 3 grans condicions per considerar que es dona o no es dona el laïcisme. Puente Ojea, ell mateix en la seva obra, ens explica que ell troba el punt d'arrencada per la teorització del laïcisme en l'obra d'un pensador protestant suís que es diu Alexandre Binet, que descobreix a través de la lectura d'un jesuïta francès que és Joseph Leclerc. Això és molt curiós perquè estem parlant d'autors religiosos, però dintre de l'àmbit protestant ja des del segle, diria que des de la pròpia Reforma ja hi ha una corrent de pensament que recolza o fins i tot defensa en molts aspectes la llibertat de consciència, perquè, com ja sabeu, el luteranisme el que fa és trencar amb l'Església Catòlica bàsicament perquè apel·la a la pròpia consciència a l'hora de fonamentar les seves creences, és a dir, no accepta el discurs de l'Església, sinó que apel·la a revisar dins d'un mateix per arribar a les seves pròpies conclusions. Bé, a partir d'aquí podríem dir, això seria molt llarg d'entrar-hi, però podríem dir que a partir d'aquí hi ha tot un corrent dintre del protestantisme que ja va cap a aquesta via. Penseu que hi ha autors protestants com
el filòsof anglès John Locke, l'assagista Pierre Bayle o fins i tot el jurista alemany Samuel Pufendorf, que ja en el segle XVII defensen la tolerància i la llibertat de pensament i que per això moltes vegades són considerats precursors de la il·lustració. I en aquest cas, aquest home, aquest pensador suís, d'origen suís, Alexandre Binet, ja reivindica la consciència individual com a fonament del lliure anàlisi de la consciència. Perquè ens diu, si una societat assumeix com a pròpia una religió, això significaria que aquesta societat té una consciència pròpia que transcendeix la dels seus integrants. I és evident que els grups humans no poden tenir consciència més enllà de la que tenen els membres que els conformen. Diu, literalment, si la societat té religió és que té consciència. Si té consciència, com la consciència de l'individu prevaldrà contra la de la societat? La consciència és sobirana en l'home. Com no serà llavors sobirana a la societat? Bé, Puente Ojea llegeix això i es queda realment en el seu moment impressionat, perquè això no era habitual, i menys a Espanya en aquella època, i ell mateix conclou que és inqüestionable que només l'ésser humà com a persona real, amb individualitat psicofísica, posseeix l'atribut òntic de la consciència i l'autoconsciència. Només pot ser religiós, professar una fe o no. O sigui, solament l'individu pot tenir una consciència i, per tant, solament l'individu pot professar una religió. I, per tant, la veritat aquesta heterònoma pròpia de les religions no és compatible amb l'existència d'una raó autònoma on resideixi el pensament de cada individu. A partir d'aquell moment, per Puente Ojea, ja només hi ha un ésser dotat de consciència i aquest ésser humà és l'individu, perdó, i aquest ésser és l'individu humà. Això són paraules de Puente Ojea. Així, només... Perdó? L'homo sapiens. Sí. Diu, així només l'individu és, en darrer terme, subjecte de drets i qualsevol altre titular dels drets ho són com imputables a l'individu. D'aquí es dedueixen algunes conseqüències molt evidents. La primera és que les organitzacions o la societat en conjunt no poden tenir consciència i, per tant, que no es pot traslladar a l'àmbit del que és públic, del que és comú a tots els ciutadans, allò que només correspon a unes persones concretes o a uns col·lectius concrets. Els poders públics no poden tenir creences o conviccions pròpies. Són els individus en l'exercici de la seva responsabilitat els que tenen capacitat de pensar. Per tant, les agrupacions religioses no són més que agrupacions de fidels i els seus dogmes pertanyen a l'esfera del privat, perquè únicament representen les creences dels seus seguidors. Clar, podríem dir, però és que les entitats religioses, com qualsevol altra, com una empresa o com qualsevol altra organització, com la Societat d'Ateus, tenen entitat jurídica. Bé, és cert, a la societat poden tenir personalitat jurídica i ser subjectes de dret, però això no deixa de ser una simple abstracció legal perquè puguin operar a la societat i realitzar actes a la societat, per poder fer contractes, per poder fer compres, per poder... Tenen una personalitat jurídica, però això no vol dir que les organitzacions pensin per si mateixes. Qui pensen són els individus que conformen les organitzacions. Això és el que ens diu Puente Ojea. Bé, jo crec que té tota la raó del món, evidentment. Per tant, per ell, totes les persones tenen una consciència pròpia i inalienable i els col·lectius, en tant que agrupacions d'individus, siguin confessions religioses o associacions de qualsevol altra naturalesa, promouen interessos particulars i per això han d'estar sotmeses al dret comú. Per aquest motiu, ens diu que l'Estat ha d'estar completament separat de l'Església o de qualsevol altra confessió i que això no suposa cap greuge o discriminació. Perquè, citant a Leclerc, ell ens diu que la religió és un assumpte privat, individual. Una església no és una institució pública, sinó una simple associació de creients. I diu, en un estat democràtic de dret, totes les associacions de caràcter privat, civil o comú tenen drets iguals en l'àmbit de la vida pública. Des d'una associació religiosa de creients fins a una lliga o associació d'ateus, espiritistes, maçons, escaquistes, d'esgrima, de novel·listes, de periodistes, de cineastes, etc., amb la sola condició de respectar les lleis sota les quals han estat constituïdes. D'acord? Ell diferencia clarament el dret, o sigui,
que la consciència és una qualitat pròpia dels individus, no de les organitzacions. És evident que els individus que conformen organitzacions poden tenir idees comunes i les poden compartir, però les organitzacions per si soles no pensen. És a dir, ni les organitzacions ni cap altra entelèquia que puguem crear de cap altra mena, ni molt menys les coses, diguem, inanimades. El problema quin és? Això podria ser simplement una cosa bastant trivial. El problema és que les confessions religioses poques vegades es mantenen en un pla teòric. Normalment traten de convertir-se en sistemes de poder i de dominació per legitimar el poder polític que en casos extrems desemboquen fins i tot en règims confessionals o fins i tot teocràtics on les pròpies religions intenten exercir directament el poder i intenten imposar una suposada voluntat divina a tota la societat. Bé, el conflicte no neix, doncs, de la naturalesa espiritual de les confessions religioses, sinó de la seva projecció política, del seu afany de poder, de la voluntat de parasitar el mateix estat per apoderar-se del poder. Per tant, Puente Ojea deixa clar que el laïcisme no és un moviment que va en contra de la religió en si, sinó d'aquesta ànsia totalitària de la religió. Del que va és a favor de la llibertat de consciència, tant d'aquells que tenen creences religioses com dels que no la tenen. Ens diu, el laïcisme és un moviment radical a favor de la consciència lliure i, en conseqüència, no es posiciona ni a favor ni en contra de la religió, sinó que es presenta com a resolt i insubornable defensor d'un disseny de societat política que propiciï i asseguri jurídicament les millors condicions per la formació i expressió de la consciència lliure de cada ciutadà. D'acord? Per tant, el laïcisme enfonsa les seves arrels en una vocació racionalista, universal i civilitzadora que està basada en la llibertat dels ciutadans i en la igualtat i que s'enfronta a la identitat cultural que defineix la societat en conjunt per sobre de la voluntat dels individus que la conformen. Com si hi hagués una mena de voluntat universal que ens vingués donada i que ens obligués a acceptar unes veritats de fet. Bé, intento anar ràpid per no estendre'm gaire sobre algunes coses. Bé, en última instància, Puente Ojea, doncs, és com us deia al principi, és el gran defensor del laïcisme a l'estat espanyol de la segona meitat del segle XX i, per tant, li toca viure un període molt peculiar, que és el de la transició espanyola, no? I ell el viu amb bastanta, diguem-ne, frustració, diria jo, perquè ell veu la transició en el seu moment com l'oportunitat de passar des d'una dictadura nacional catòlica fins a una democràcia plenament laica, podríem dir segons el model que va haver-hi a la Segona República Espanyola. Però ell mateix se n'adona que el principal objectiu de les forces polítiques de la transició no va ser passar directament a una nova república laica, sinó defensar els interessos de les oligarquies franquistes, incloent-hi, per tant, la jerarquia catòlica. Tot això amb la connivència, segons ell, en el seu moment, del Partit Socialista Obrer Espanyol i fins i tot en menor mesura, però també del Partit Comunista d'Espanya, que van tenir aleshores la possibilitat de fer un canvi radical a la història i, bé per connivència o per l'ambició de poder, van portar el país a el que ell considera una pseudodemocràcia tutelada per la Creu i la Corona, que és el títol d'un dels seus últims llibres, precisament La Creu i la Corona, és un llibre bastant conegut. Ens diu Puente Ojea: la villania que encobria la fal·làcia de predicar una ruptura igual a violència va aconseguir torçar el pacífic procés de transició rigorosament democràtica amb el model constitucionalista clàssic i ja actuat amb èxit en altres països, que hagués conduït, sens dubte, des d'un règim de dictadura ja esgotat i contestat per la majoria de la ciutadania d'aquest país a un sistema democràtic sense hipoteques. Només caldria que els quadres dirigents tinguessin paciència, fermesa en els seus postulats polítics i voluntat de construir un país nou depurat de tot pes de tot el passat llarg de la perversió política acumulada per 40 anys de feixisme i de nacionalcatolicisme. La seva immaduresa ideològica i la urgència que els posseïa per obtenir el poder van malmetre un panorama fecund de potencialitats per edificar sobre sol nou i amb obrers nous. Bé, aquí la qüestió és, podria haver anat d'una altra manera? Potser sí, això no ho sabrem mai, evidentment, perquè no es pot revisar la història.
Segurament va ser un període molt complex que va requerir enormes equilibris i també es podria fins i tot dir que la prova del seu èxit és precisament que va fer realitat el canvi polític sense grans traumes i fractures a la societat espanyola, al conjunt de la societat espanyola, i que a més fins i tot després va ser ratificat a les urnes pels ciutadans. Aquí jo crec que la missió de Puente Ojea juga en diferents factors. La primera és el desengany de qui veu passar per davant dels seus ulls. Penseu que ell era diplomàtic, que estava, per tant, dintre de les estructures de l'Estat i que va veure passar per davant seu aquesta oportunitat i que ell realment pensava que era factible anar cap a un model nou. I ell té la sensació que aquesta oportunitat d'or es malmet per l'actitud egoista o fins i tot apocada dels seus protagonistes, sobretot, com us deia, els polítics dels partits democràtics, i per tant té por o tem que aquesta oportunitat no se li torni a presentar. Però segurament també influeixen altres factors, com per exemple els successos que van portar a la seva destitució com a ambaixador a la Santa Seu als anys 80. Això ell ho escriu posteriorment, evidentment, ho escriu a finals dels 80, i per tant aquestes reflexions, clar, en aquell moment no es podia fer. Però després quan ho explica, ell és molt crític amb tot aquest període. Ell considera que l'Estat que surt de la transició no és laic, en absolut, perquè la Constitució espanyola de 1978 estableix, entre altres coses, explícitament l'obligació dels poders públics de col·laborar amb l'Església Catòlica. Ara en parlarem una mica més calma d'això. No m'estendré gaire perquè és una mica tard, però bueno, parlarem una mica. I per això el mateix Puente Ojea ens parla que l'estat espanyol no és un estat formalment confessional, perquè no es pot dir que sigui confessional, la Constitució, ara ho comentarem, no estableix que sigui confessional, però ell parla que estem en un règim de criptoconfessionalisme, perquè és un estat que formalment no és confessional, però a la pràctica té moltes coses que l'assimilen pràcticament a un estat confessional. Ell gairebé ens diu que ell l'anomena criptoconfessional, però perquè ell considera que en el fons és un estat, en certa forma, pluriconfessional, és a dir, un model d'estat que protegeix les confessions religioses, tot i que premia de forma específica a l'Església Catòlica. Tot això és cert. El que passa tampoc hem de perdre de vista algunes altres coses. Per exemple, que la majoria dels països del nostre entorn, que considerem plenament democràtics, es troben en situacions relativament similars. Per exemple, si mirem països com Alemanya, Bèlgica, Holanda, Itàlia o Portugal, tenen un estatus d'aconfessionalitat relativament similar a l'espanyol. I fins i tot nombrosos països que considerem clarament modèlics en l'àmbit de les llibertats, podríem dir que són estats formalment confessionals. Per exemple, el Regne Unit, o Dinamarca, o Finlàndia, o Suècia, Grècia, Malta. Són estats que fins i tot els reis poden ser els caps de l'Església, els caps d'Anglaterra. Per tant, és un tema complex i no és fàcil canviar aquests models d'un dia per l'altre. Hi juguen moltes forces i per tant, és difícil, allò que es diu a toro pasado, veure que si podria haver anat o no d'una altra manera. La realitat és que tenim el que tenim i va anar com ha anat. I que, en el fons, l'únic país europeu que podríem dir que realment és laic, i fins i tot així amb reserves, seria França. Però, per tant, França no deixaria de ser una excepció dins del nostre panorama. Ja no parlem d'altres llocs del món perquè això ja seria bastant depriment, la veritat. Bé, per Puente Ojea, la clau d'aquest model criptoconfessional, evidentment, són les lleis que regulen l'estatut de la religió a Espanya i, en concret, l'estatus de l'Església Catòlica. És un entramat legal que s'articula, jo diria, a 3 nivells. Per una banda, tenim la Constitució, per altra banda, tenim els acords de l'Estat amb la Santa Seu i, finalment, tenim la Llei de Llibertat Religiosa de 1980, tot això sense entrar a considerar altres disposicions menors, evidentment. Si analitzem la Constitució, podríem dir que hi ha 2 articles
N'hi ha més, però podríem centrar-nos en dos, per no dispersar-nos, podríem centrar-nos en dos articles, bàsicament. L'article 14, que estableix la igualtat dels espanyols davant la llei sense discriminació per diversos motius, i entre ells esmenta la religió. Per tant, podríem dir que des d'aquest punt de vista no hi ha res a dir. I després hi ha l'article 16, on es tracta directament el tema religiós, que en el seu primer apartat garanteix la llibertat ideològica, religiosa i de culte de tots els ciutadans. Per tant, podríem dir que més o menys té una redacció bastant correcta, tot i que no oblidem que la majoria de textos internacionals, de tractats internacionals, per exemple el Conveni Europeu per la Protecció dels Drets Humans i les llibertats fonamentals, parla de llibertat de pensament, de consciència i de religió. No parla de, com ho dèiem, de llibertat ideològica, religiosa i de culte. Tots els tractats internacionals, absolutament tots, parlen sempre de llibertat de pensament, de consciència i de religió com una cosa addicional. Però parlen explícitament de llibertat de consciència. La Constitució espanyola no. Tot i que fa servir aquesta redacció prou ambigua perquè diguem, podem dir, vale, ho acceptem, no entra en contradicció amb els postulats que podríem defensar des del laïcisme. Per tant, fins aquí podríem acceptar-ho. L'article 16.2 també, és a dir, el segon apartat d'aquest mateix article ens diu: ningú podrà ser obligat a declarar sobre la seva ideologia, religió o creences, és a dir, replica l'estructura del 16.1, però podríem dir, d'acord, no obliga ningú a res, per tant, dius, vale. I fins i tot el primer epígraf de l'apartat tercer de l'article 16, en la mateixa línia dels anteriors, diu: cap confessió tindrà caràcter estatal. Això porta a molts juristes a afirmar, en conseqüència, que Espanya no té una confessió oficial i que, per tant, Espanya seria un estat no confessional, o aconfessional, com vulgueu dir, seria el mateix, és no confessional. Fins aquí podríem dir, tot més o menys és coherent, no seria la redacció ideal, però podríem acceptar-la, encara que tot seria millorable. Però tot això salta pels aires amb el segon epígraf de l'article 16.3, que diu, literalment: els poders públics tindran en compte les creences religioses de la societat espanyola i mantindran les consegüents relacions de cooperació amb l'Església Catòlica i les altres confessions. D'aquesta manera posa en qüestió el laïcisme de l'Estat, ja no solament això, sinó fins i tot la seva pròpia confessionalitat, perquè obliga a l'Estat a cooperar amb l'Església Catòlica i amb les altres confessions, així com que diu, també, vinga. Bé, Puente Ojea denuncia això de forma vehement a diferents obres i molt especialment en el seu llibre La Cruz i la Corona, que he esmentat abans, on titula tot un apartat amb la frase, o sigui, un capítol amb la frase: la redacció de l'article 16 és una infàmia política i una aberració jurídica. I diu literalment: però què pensar d'una Constitució elaborada i completada per un govern que, en el moment de sotmetre's al referèndum popular, ja havia concedit a l'Església una posició d'exorbitants privilegis mitjançant acords internacionals amb la Santa Seu que només van necessitar la formalitat d'una simple signatura amb l'executiu 7 dies després d'entrar en vigor l'article 16? En realitat, es van concedir aquests privilegis abans d'aprovar-se el marc constitucional, per la qual cosa, allò que disposa l'apartat tercer de l'article 16 és d'intenció i de fet una aconfessionalitat simulada i astutament calculada per les dues parts a l'ombra. I té tota la raó. És a dir, ara en parlarem, però és que abans d'aprovar-se la Constitució ja s'havien negociat els acords de l'Estat amb la Santa Seu. I per tant, aquesta segona epígraf de l'article 16.3 s'introdueix expressament per legitimar les relacions privilegiades de l'Església amb l'Estat. A més, això de vegades es diu com si no tingués massa conseqüències i tal, però sí que les té. Sense anar més lluny, podem veure els efectes de la interpretació que fa el Tribunal Constitucional a la sentència 34/2011 de 28 de març, on reafirma l'obligació de l'Estat de cooperar amb les confessions religioses, equiparant la confessionalitat de l'Estat amb la idea de la laïcitat positiva que propugna l'Església. I
que exigeix la necessària cooperació dels poders públics amb les confessions i en particular amb l'Església Catòlica. Aquesta sentència diu, per us fer una idea, en la seva dimensió objectiva, la llibertat religiosa comporta una doble exigència, que fa referència a l'article 16.3 de la Constitució espanyola. Primer, la de neutralitat dels poders públics incita a la confessionalitat de l'Estat. Segon, és a dir, reconeix que l'Estat ha de ser neutral, però automàticament a continuació diu, segon, el manteniment de relacions de cooperació dels poders públics amb les diverses confessions. L'article 16.3 de la Constitució, després de formular una declaració de neutralitat, considera el component religiós perceptible a la societat espanyola i ordena als poders públics mantenir les conseqüents relacions de cooperació amb l'Església Catòlica i les altres confessions, introduint així la idea de confessionalitat o laïcitat positiva que eviti qualsevol mena de confusió entre les funcions religioses i estatals. És a dir, directament, el Tribunal Constitucional diu que la Constitució estableix que l'Estat ha de cooperar amb l'Església. O sigui, que no és una qüestió opcional, és que hi ha una sentència que ho diu. Bé, com s'arriba a aquest punt? Doncs bé, després de la mort de Franco, l'Església ja s'adona que les coses canviaran, que no es pot mantenir la situació com està fins a aquell moment, i es prepara pel terreny que ha de venir. I per això, l'any 1976, ja el cardenal Jean-Marie Villot, que era el secretari d'Estat de la Santa Seu en aquell moment amb Pau VI, i Marcelino Oreja, que era el ministre d'Afers Estrangers amb el nou govern presidit per Adolfo Suárez. Marcelino Oreja era demòcrata cristià i era militar, no era membre de l'Associació Catòlica Nacional de Propagandistes, aquella que hem dit al principi, la qual havia arribat a militar Puente Ojea a la seva joventut. Es va abandonar molt després, evidentment. Doncs bé, Marcelino Orejas i Jean-Marie Villot signen un primer acord entre l'Estat i l'Església per reemplaçar el concordat de 1953 per un nou marc de col·laboració que s'adapti als nous temps que es veuen venir que s'acosten. Puente Ojea ens diu: la primera exigència perquè l'Església consolidés la seva gran operació cosmètica de rentat, pentinat i maquillatge de cara consistia a substituir el concordat de 1953. Evidentment, té tota la raó. Aquest acord s'aprova amb les Corts franquistes encara en actiu, quan ni tan sols s'ha presentat la proposta de llei per la reforma política que ha de donar el tret de sortida a la nova incipient democràcia i, per tant, és indubtablement preconstitucional. Això no ho pot negar ningú. Es va signar l'any 1976, per tant, no hi ha discussió. El seu objectiu és molt simple, és garantir la incorporació de les directrius que emanaven del Concili Vaticà II en l'entramat jurídic espanyol abans que arribi la democràcia i, per tant, sigui més difícil blindar els privilegis de l'Església. Aquest acord de 1976 estableix les bases per a la substitució gradual del concordat a través de 9 acords que es signen 5 dies després d'entrar en vigor la Constitució. Em sembla que Puente Ojea en algun lloc diu 7, jo diria que són 5, perquè es signen el 3 de gener de 1979, entre els mateixos interlocutors, Jean-Marie Villot, secretari d'Estat del Vaticà, i Marcelino Oreja, però que en aquell moment només hi ha una diferència. Marcelino Oreja segueix sent ministre d'Exteriors, però Jean-Marie Villot en aquell moment ja és secretari d'Estat amb Joan Pau II, ja no és amb Pau VI, perquè ja va morir abans. Entremig va haver-hi un altre papa, com sabeu, que va durar molt poc, i ja, per tant, està Joan Pau II. Però això no canvia res significativament. Aquests 4 acords que es signen entre la Santa Seu i l'Estat espanyol són els acords sobre assumptes jurídics, assumptes econòmics, ensenyament i assumptes culturals i assistència religiosa a les forces armades i al servei militar de clergues i religiosos, que reemplacen completament el contingut del concordat de 1953 sense arribar formalment a derogar-lo. Després hi ha un posterior acord del 1994 sobre assumptes d'interès comú a Terra Santa, però això ja gairebé és un acord menor comparat amb tot això. Us anava a dir alguna cosa? Sí, s'ha parlat molt sobre si el concordat està derogat o no. Potser en podem parlar després, quan s'hi farà una xerrada una mica, ho dic per anar ja acotant. El que fan els acords
del 1976-1979 és substituir completament el contingut del concordat, és a dir, no queda cap article vigent del concordat. El que no fa és formalment derogar-lo com a tal, però la pràctica es queda sense contingut. Per tant, aquí podríem parlar ja a nivell jurídic si realment està derogat o no derogat, però no té massa incidència des d'aquesta perspectiva. Bé, l'últim pilar d'aquest entramat per legitimar els privilegis de l'Església Catòlica seria l'aprovació de la Llei Orgànica 1980 de Llibertat Religiosa, que el que fa és estendre alguns avantatges de la confessió catòlica a la resta de confessions religioses, i això va permetre reconèixer les comunitats evangèlica i israelita el 1984, la musulmana el 1989, i establir acords específics de cooperació amb aquestes tres confessions l'any 1992. En els anys següents es van anar sumant a la llista de confessions d'arrelament notori reconegudes per l'Estat l'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies, el que es coneix vulgarment com els mormons, l'any 2003, els Testimonis de Jehovà el 2006, les comunitats budistes el 2007 i l'Església Ortodoxa el 2010. Les demés confessions religioses que podeu imaginar, des dels sikhs, els hindús, els bahais, els taoistes, etc., queden sota l'empara de la llei de llibertat religiosa, però no tenen acords directes amb l'Estat, no estan reconegudes com religions d'arrelament notori i, evidentment, fora de la cobertura de la llei de llibertat religiosa, com sempre, una vegada més, queden totes aquelles persones que no tenen conviccions religioses o que es consideren increents, ateus, etc. Per tant, amb aquesta llei es tanca el cercle d'aquell estat criptoconfessional que Puente Ojea va denunciar incansablement fins a la fi dels seus dies. A veure, podríem seguir, però no sé si anem una mica tard, Albert. Com em digueu, si voleu que ho deixem aquí i passem un torn de preguntes. Tinc un altre tema per parlar, però podríem allargar una mica, potser massa, que és precisament la polèmica entre l'ús del terme laïcitat o laïcisme, que Puente Ojea va defensar sempre que l'ús del terme laïcisme, jo crec que també per una raó històrica, perquè en el seu moment l'Església introdueix el terme laïcitat amb una finalitat molt concreta, però si voleu parem una mica, fem un torn de paraules, no sé com voleu, us ho dic perquè fa por no allargar-me massa, són 3:45 i no sé si esteu cansats o teniu ganes de seguir o... 7:45. Ai, volia dir 7:45. Sí, no sé, com estava així, hòstia, avui tinc alguns lapsos, perdó. No, 7:45, sí, són petits lapsos. Tempos fugit, però no tant. Ja està el rellotge, però no. No, però dic, ja portem 1h15 quasi, no sé si voleu... Com vosaltres vulgueu, a mi no em fa res, vull dir... Passem un torn de una volta. Sí, fem una volta i si veiem que queda temps, doncs després seguim. Si faria greu, no tingueu temps de fer cap pregunta. No enrotllem massa, si fem preguntes concretes i això tirarem endavant. Algú té alguna pregunta per fer? No segueixo, pitjor per vosaltres. L'Eduard. Jo només vull dir una cosa, primer una opinió. Aquesta teva conferència està molt interessant i després de la que m'interessa més és la trajectòria d'aquest home, que és tan interessant, però tu creus realment que el Puente Ojea es pensava que veia la transició com una oportunitat real? La transició? Sí, jo crec que sí. A veure, és que heu de veure en el context de l'època. Clar, ara, sí, jo el que trobo que de vegades el que passa és que és molt fàcil jutjar les coses des de la nostra perspectiva actual, però clar, és que ens hem de posar en el moment, no? Jo diria perquè el fet d'Espanya és un país, un estat molt narcisista i no ha volgut mai ser un estat nou, m'entens? I s'agrada com és, m'entens? I a l'agrada com és un narcisista, m'entens? A la meva opinió. Sí, és possible. I llavors, això no quadra, de fet, quadra d'alguna manera, amb la de Machado. Es van donde caminas a punto de guardar y dices,
una de les nostres Espanyes vull dir, doncs, és veritat, si tu mires les eleccions de cada any, hi ha la meitat d'Espanya que és d'un color i de l'altra meitat de l'altra. Això no sé com t'entendre que serà un país nou, m'entens? No hi crec gens. Bé, a veure, jo crec que ens hem de posar en la situació de mitjans de la dècada dels 70, en un règim franquista gairebé agonitzant, amb un dictador que ja és pràcticament decrèpit, que està malalt, amb un règim que en alguns moments ells mateixos pensen que allò no pot durar massa, i amb tots els sectors, diguem-ne, dominants, oligarquies, etc., que el que tenen por és de perdre la seva posició, els seus privilegis, i el que volen és blindar la situació. Per altra banda, hi ha una pressió molt gran dels partits o dels sectors, diguem-ne, demòcrates o partidistes, que volen un canvi, volen homologar-se als països europeus, ja pensen que això està esgotat, el model franquista està esgotat, i per tant, que volen que arribi la democràcia. Això genera tensions de tota mena i hi ha sectors de tota mena, ens hauríem de posar, ja dic, en el context de l'època. Però sí que és veritat que en alguns moments hi ha la percepció de que realment les coses poden canviar de forma molt radical, i de fet canvien de forma molt radical. Es passa d'un règim, si voleu, dictatorial a una democràcia, amb totes les seves imperfeccions, i que podríem discutir tant com vulgueu, vull dir, ara no és l'objecte d'aquesta xerrada. Però bé, Pontejeu viu en primera persona i ell realment pensa que si els partits diguem-ne democràtics són capaços de fer bé la seva feina, es podrà no solament passar a una democràcia, sinó que es podrà passar a una democràcia laica, és a dir, treure l'Església els privilegis que té. Ell també pensa que es podrà prescindir de la corona. És el que ell pensa. Però què passa? Que al final se n'adona que això no és així, perquè els nous partits el que volen és tocar poder, realment assolir quotes de poder, i això s'obliga a pactar amb els sectors, diguem-ne, franquistes més aperturistes, amb els sectors, si voleu, fins i tot demòcrates cristians, i una part del règim, s'obliga a pactar amb una part del règim. I això fa que s'hagin de fer concessions. I les dues grans concessions que ell qüestiona són precisament aquestes, la corona i l'Església. És a dir, no es aconsegueix fer una nova Constitució i passar a un nou règim on s'aboleixi la monarquia i on es retirin els privilegis que tenia l'Església Catòlica. I això per ell, doncs clar, és una gran frustració, perquè ell, com ja hem vist, havia començat potser de jove considerant-se catòlic, però evoluciona, abandona aquestes conviccions perquè se n'adona que això no va enlloc, és un ferm defensor de la llibertat de consciència, del laïcisme, i per tant ell lluita. És de les poques persones que en aquell moment tenen claríssim que s'ha de lluitar per imposar un règim laic. I ell creu que els partits, sobretot el PSOE i el Partit Comunista, seguiran per aquesta via, però al final es troba que claudiquen i accepten tota una sèrie de concessions que fan que el poder de l'Església segueixi mantenint, i això li provoca una gran frustració. Ja he dit que segurament aquí també hi ha factors personals. Recordeu que ell parla de tot això anys després, a finals dels 80, quan ja deixa la carrera diplomàtica, perquè clar, mentre és un funcionari de l'Estat, és diplomàtic, hi ha coses que no es pot pronunciar obertament, però ell ho explica després, i segurament aquí fins i tot juguen factors personals. Jo crec que hi ha un factor que és l'edat, primer, que ell se n'adona que si no aconsegueix això en aquell moment serà difícil tenir una altra oportunitat, perquè ara que es consolida la democràcia, tornar enrere serà molt difícil. Ell pensa que poden haver-hi avenços, sí que poden haver-hi avenços. Per això també, de fet, ell, no recordo si és el 1999 o l'any 2000, col·labora en la fundació de l'Associació Europa Laica, que és una de les associacions actualment vigent que defensaran el laïcisme al nostre país. Però ell veu que és una oportunitat perduda i veu difícil que realment s'aconsegueixi un estat laic. Com a molt pensa que podran
es podrà a poc avançar en la reducció dels privilegis de l'Església, però poca cosa més. No sé si hi ha més preguntes. Més, era una pregunta. Jo volia parlar, potser no són tan preguntes, però alguns punts de debat, si bé, jo no coneixia el Cuento Gea, he mirat una entrevista abans de venir i m'ha semblat interessant perquè coincideixo sobretot molt en un punt que és com ja has dit que ell diu que el que jo anomeno catolicisme, o sigui la Constitució de l'Església Catòlica, que és el segle IV, tenia diferències fonamentals amb el que és el cristianisme, com jo l'entenc com un moviment, que va sortir al segle I a Palestina, vull dir, hi ha potser fins a 4 segles de diferència, i el cristianisme com a tal, en aquests 4 segles va existir sense església. Llavors jo distingeixo clarament el cristianisme del catolicisme i per mi, com diu l'Ogea, tot el que diu el catolicisme és una tergiversació o una contradicció amb el que és el cristianisme original. En primer lloc perquè s'alia amb el poder, clarament, quan el poder l'havia estat perseguint durant totes les persecucions, de displacer i tal, perquè el cristianisme tenia una essència antiestat, antiesclavisme i antipoder. A partir de que posen al centre l'amor al proïsme, que com dius, que estic molt d'acord, l'Església és totalment hipòcrita amb això, perquè en el moment que apoyes l'Estat, apoyes l'esclavitud, ja no estimes el pròxim, si l'esclavitza. I en això m'agradaria distingir això, que sempre hi ha hagut un cristianisme popular que ha estat en confrontació amb la institució Església i per exemple això es veu com no en tenim registres perquè a la mitjana hi ha molt poca documentació, sobretot a la baixa, però tenim el romànic on per exemple la meitat de les imatges són de la gent comú, de gent del poble fent treballs de camp, de la natura, i dintre de la meitat d'imatges que són religioses, un terç són pròpiament cristianes, o de l'Antic o del Nou Testament, un altre terç són de les religions paganes o grega i romana, i un altre terç són de religions preromanes, o sigui, cèltiques, etc. Això per mi, quan aquestes esglésies romàniques no eren fetes per encomanació de l'Església com a institució, sinó del Consell Obert i del poble mateix que les feia, per mi reflexava ja una llibertat de consciència, que dintre de la mateixa església hi hagi imatges de religions variades, inclús imatges que no són ni religioses, i a més estava en confrontació amb en Sant Tomàs d'Aquino, que a partir del neoplatonisme seguia insistint en que, diguéssim, els que coneixen a Déu són els que han de manar, no? Però aquí ja volia destacar aquesta distinció, que penso que també fa l'Ogea, amb molts altres elements, entre el cristianisme, que jo entenc, i el catolicisme. I que per mi el cristianisme en si ja inclou el que és la llibertat de la consciència, de la que sempre hem disfrutat culturalment, però ja des de l'hel·lenisme i des del pensament grec clàssic, l'idea de subjecte, de lliure albir, de voluntat, etc. Algú més? No només li devo contestar a respondre. Diguem si m'equivoco, però jo crec que els cristians són els que cremen justament la biblioteca de l'Alexandria, no? Com? Els cristians són els que cremen la biblioteca de l'Alexandria. A veure, això sí. Està clar, és documentat. Sí. A veure, en el que deia... En tot el servei grec se'n va a Norwich, els demés dels àrabs, no. Si no, pels cristians no és aquest a rebre res. Sí, a veure, no, el que deies és... El company és cert, vull dir, de fet ja ho hem esmentat en algun moment, Pontificat té claríssim que el missatge del cristianisme primigeni no es correspon al missatge de l'Església Catòlica, això ho té claríssim. Hem de pensar que de fet, el cristianisme neix al si de l'Imperi Romà.
s'intenta expandir en l'imperi romà i es troba un problema. L'imperi romà era molt tolerant en temes de religions, és a dir, totes les religions paganes podien coexistir sense cap problema. O sigui, si el cristianisme hagués nascut com una religió més, és a dir, molt bé, doncs posa el teu temple i vés a resar quan vulguis i no hi hauria problema. Mentre respectis l'emperador, s'ha acabat el problema. El problema era un altre, és que la religió cristiana no acceptava altres déus, era intolerant. I per tant, això va generar un conflicte i per això l'imperi romà en alguns moments va perseguir el cristianisme, perquè considerava que era una religió absolutament intolerant i que no respectava. Era molt agressiva al principi. Jo crec que el que feia el cristianisme és no respectar l'Estat, perquè les comunitats cristianes no es podia ser soldat, no es podia participar a l'Estat, no es podia pagar impostos i els màrtirs cristians diguéssim podien salvar la mort només que fessin un sacrifici als déus cristians, als déus romans, que en aquell moment era l'emperador, era August i es convertia en déu, i llavors els cristians, al no reconèixer l'Estat, és quan els romans es persegueixen. Quan no aconsegueixen eliminar-los, s'apropien de les imatges formals, diguéssim, però tergiversant el seu sentit. Sí, efectivament, és a dir, el cristianisme inicial el que fa és això, no accepta, no reconeix la figura de l'emperador, no reconeix la seva divinitat, etc. I això entra en conflicte en molts àmbits, que no ens estarem perquè no és tampoc l'objecte d'avui, i el que fa és, fins i tot, fagotitzar molts dels elements de les religions paganes de l'època, és a dir, hi ha molts elements de la religió catòlica que estan absolutament, s'agafa prestats directament de religió, del paganisme de l'època, és a dir, si llegiu, per exemple, les característiques del culte a Mitra de l'època romana, està ple d'elements. El tema de l'Eucaristia, per exemple, és una còpia extreta del mite de Mitra. O, per exemple, el tema del Nadal, que el que fan és adaptar les festes romanes perquè encaixin amb les festes, per apropiar-se-les i així s'acomoden, però en el fons, a veure, fins i tot des del punt de vista de la tradició cristiana i dels evangelis, no té cap sentit plantejar que Jesucrist hagués nascut per Nadal, perquè de Pasqua, si quan cau la Pasqua doncs ja està tot dit, no? Vull dir que no cal donar-li més volta. És un cúmul de factors que el que fan és intentar apropiar-se del pensament, integrar, o sigui, és una manera de captar nous adeptes, és a dir, tu què fas? Assimiles les creences de la gent del moment i les incorpores i així te'ls guanyes. Per això, tampoc és tan estrany, això s'ha fet moltes vegades. Però bueno... Segueixen fent. Sí, segueixen fent, evidentment. Però bueno, tampoc és el tema, diguem-ne, d'avui, no? Diguem que l'important era veure l'evolució del pensament de Puente Ojea. Ell se n'adona d'això i és el primer que li crida l'atenció per dir, a veure, passar alguna cosa amb els ensenyaments de l'Església Catòlica que no quadra, i això comença a trencar el seu esquema mental i a replantejar-se totes les seves conviccions. No penseu que seria molt... I allà es va sentir molt enganyat. Va sortir amb una gran frustració d'aquesta història i això el va obligar li va obrir la ment a noves idees. És a dir, ell, que havia sigut un caràcter molt, jo penso que de jove era molt tancat, molt cabarrut, que diem aquí, vull dir que té tossut i tal, que en un moment donat que conservava encara aquestes característiques, vull dir que tu et parlaves amb ell i de cop i volta et fotia un parell d'hòsties que no te'n sabies preguntar què era, Però, així i tot, jo penso que ell havia après a fer una cosa que no li van ensenyar a la religió, que va ser a pensar pel seu propi compte. O sigui, ell ho defensava teòricament, però també ho exercia com a persona, Vull dir, ell va ser capaç de trencar amb els dogmes que tenia interioritzat, els va anar trencant mica en mica. Jo penso que això és una cosa molt d'admirar amb una persona d'aquestes característiques que havia viscut una vida en la qual, o la primera part de la seva vida, amb un ambient molt dogmàtic, molt radicalitzat, ell va ser capaç de trencar amb aquestes històries. El seu caràcter era el que era
però quan tu li plantejaves una qüestió, primer potser et fotia un moc o no et contestava i després reflexionava sobre aquestes coses i en algunes ocasions s'acabava donant la raó. Jo penso que era una persona molt admirada, jo almenys li tinc molta admiració personal perquè a mi sempre em va tenir molt de respecte, em va tractar molt bé i no era fàcil, no era una persona, allò que dius, una persona que no és fàcil, i jo penso que va ser una persona perquè la meva actitud va ser respecte d'ell d'intentar pensar col·lectivament, o sigui, veure si podíem pensar, no convèncer-lo de res, ni ell va intentar, al principi potser sí, però després ja se'n va donar compte que a mi tampoc valia, i en aquest sentit va acceptar aquestes regles del joc diferents del que ell tenia, perquè ell a casa seva donava classes, tenia una sala i allà donava conferències i feia xerrades i tal, d'alguna manera. O sigui que era un personatge bastant molt interessant, com a persona era molt interessant. Bueno, hem de pensar que era una persona molt culta, jo diria que és de les persones amb més criteri que he conegut mai, i bueno, tu podies parlar de qualsevol tema i estava al dia absolutament de tot, o sigui, era una cosa... I a més tenia una memòria prodigiosa, o sigui, podia citar qualsevol autor clàssic. Envejable fruit. Sí, però una cosa espectacular. I això es veu, per exemple, en els debats que havia fet per televisió als anys 80 i 90. Em sembla que hi ha un programa molt famós de la Clave, no sé, el Balbina, em sembla que és, on clar, tu escoltes el debat amb persones que venen a discutir amb ell i tal, hi ha moments que els deixa pobres, que dius, hòstia, és que sembla un aficionat, no, l'altre, realment al seu costat, perquè clar, tenen un nivell d'erudició que sap més sobre els orígens de l'Església que els propis capellans, vull dir, clar, llavors és molt difícil de rebatre-li qualsevol qüestió, perquè qualsevol objecció que li plantegen ell fa dos partits per davant, no? I bueno, realment com a personatge penso que és una persona molt espectacular i realment el vas conèixer, era impressionant, una persona que quan parlaves amb ell impressionava. Deixa huella. Sí, i això es veu en els seus llibres, o sigui, si agafeu qualsevol dels seus llibres, a nivell d'erudició i de profunditat dels seus arguments és espectacular. En alguns moments són hasta difícils de llegir, perquè a més no feia acusacions, ell escriu així i ja està, i si tu vols entendre-ho ja ho llegiràs i ja està. Una anècdota que hi ha sobre això, és que jo li vaig, ja quan ja estava molt al final, li vaig dir un dia que els seus llibres eren quasi impossibles de llegir per la majoria de la gent dels ciutadans, no? I jo vaig dir el que he dit abans, no? Ell va reflexionar sobre això, va escriure el llibre aquell, un dels últims llibres, que era el de la religió en Vallatimo, que té un llenguatge diferent respecte al seu habitual. No és que renunciï a res, però fa un llenguatge més senzill. Vull dir, perquè realment alguns llibres d'ell són allò de llegir 4 línies i descansar 3 dies. De totes formes, jo crec que aquest llibre li devien posar com una condició des de la pròpia editorial. Aquest llibre està dedicat a l'editorial Laetoli, que té una col·lecció de llibres que es diuen Vallatimo i amb diferents coses. Ell va fer el de la religió en Vallatimo i suposo que ja tenen una línia editorial molt marcada i va haver d'adaptar-se i diguem-ne que fer un llibre més planer pel públic més general. Però ho va fer. Sí. Vull dir que aquí... Sí, a veure, tot i així ho va fer però sense perdre el rigor, és a dir, era una persona molt rigorosa. Això sí que ho hem de tenir clar. Però Albert, jo te volia comentar, això que deies de trencar amb els aconseguiments, ens ha passat una mica tots? No ens ha passat una mica tots? Sí, però el que passa és que ell era capaç de verbalitzar-ho amb una rigorositat extraordinària i escriure-ho. Nosaltres podem parlar una miqueta de punyal, no? Uns raonaments de mà, de barra de mà. Però ell te sentaves allà, hòstia, i queies enrere. Perquè era un erudit, no? Sí, sabia molt. Per això, jo recordo que I s'enfadava molt, discussions amb el meu pare terribles, mort i casills, defensant l'ateisme, m'entens? I ell no entendrà res, m'entens? Totalment.
Bueno, doncs escolta'm, si no hi ha res més ho deixem aquí, o sí, ho deixem aquí. Digues. Resumeix que... Bé, doncs moltes gràcies i a tu, la propera. Gràcies per tot. Molt bé.